Comencem amb els primers companys, el Víctor i el Miguel Ribeiro. I us vull donar idees que m'han semblat interessants. El documental ens confronta amb el món i per tant s'han de buscar noves maneres i noves tendències. Molt sovint ens deia el Víctor, hem consumit televisió com mai, però ja no hi ha temps per consumir. I per tant la feina que fan aquests festivals més especialitzats és acostar el públic a manera de filtre. Una mica el que estem fent aquí també com a caixa d'eines que representa el film. Les plataformes que recentment s'han acordat de mitjà per transmetre les sèries de televisió han permès poder treballar temes que una altra manera no són impossibles. Ens posava l'exemple de Muerte en León. El Víctor ens deia que a través de les eines digitals els permetien estar en contacte amb la comunitat. I és un tema recurrent, el tema de la comunitat, com veurem després en el següent debat. Perquè permet donar visibilitat i fer soroll a través del festival a partir d'una comunitat que ja coneixen i ens donava com a exemple, curiosament, el fet que hi ha un consum de sèries noruegues i que també està canviant la manera, i també ens ho deia el Miguel, ha canviat la manera com els festivals no només són plataformes que lluiten per donar la primícia, sinó que igual està canviant el cicle de que sigui la primera finestra o no, i que possiblement es converteixen en maneres en el futur, com deia el Miguel, on es podria arribar a veure el cinema tradicional, com es deia el gran respecte per les cinematografies o pel·lícules dels anys 40 o 50. El festival el Focus Lisbon del Miguel pertany a la xarxa de 7 festivals europeus i en qualsevol cas tenen un link molt directe amb les iniciatives en treballar les audiències. Què demanda l'audiència? Ens posava, per exemple, Miguel, el projecte educatiu. Com moltes vegades, les seves iniciatives estan molt linkades amb els processos educatius, com per exemple el cine indígena, i que es pugui veure sobretot la descentralització, aquest tipus de cine fora de Lisboa. La pregunta del Pep, com us veieu d'aquí 20 anys, no hem sabut contestar-nos, però en canvi sí que veuen maneres innovadores de connectar amb l'audiència, com per exemple, en el futur com fa el Festival de Rotterdam, compartir souvenirs en diferents ciutats a partir de l'aficionat del mateix treball. El Miguel concluïa que no es pot preveure què passarà amb els canvis tecnològics, per exemple, el Kiss Miss Gen 360, el Mundo Virtual, o els espais d'exhibició, però en canvi sí que veu que serà el lloc, com us deia abans, el lloc de preservació dels formats i del patrimoni audiovisual, de manera audiovisual, el patrimoni audiovisual. Després hem tingut el duel entre Wirico i Playground, el Carlos i el Sergio. Aquí sí que us he de dir que he vist més diferències, bàsicament perquè estan parlant de la manera occidental o la manera que té Occident d'observar el continent africà. Això és una cosa que m'agradaria deixar com a idea genèrica, que hi ha molt de prejudici amb la manera també com enfoquem o com jutgem el continent africà amb petites coses de les quals possiblement no som conscients. Per exemple, ells, el Carlos deixava molt clar que tenim una imatge deformada a partir de les manifestacions i parlava inclús d'una certa miopia. Apliquem sovint judicis de valor que no es corresponen a cap coneixement, que per tant hem de tenir més coneixement abans de prejutjar o inclús, com deia, fer inclús com petits acudits o xistes o comentaris o tuits que no tenen base real. Perquè, en definitiva, ens estem
ens estem perdent moltíssimes coses que desconeixem. El playground, el mitjà digital, treballa amb comunitat. La paraula comunitat és constant. Ells no es declaren com a tal cultura blanca o cultura occidental, però entenen que tenen unes comunitats molt delimitades, i és la que tenen a Indonèsia, amb el portuguès, amb la cultura latina, i que la seva aposta és per la gent jove i interacció. Oferim un discurs continu i oferim tools, herramientes, per poder debatre els temes que interessen a la comunitat. Per tant, ell diu que s'ha acabat aquesta separació entre enviar missatge i el que va a la comunitat. La comunitat contínuament està en simbiosis, amb la paraula clau, de la comunitat, entre el missatge i el que realment la comunitat demana. El Carlos, a la pregunta del Pep respecte a les tendències de futur, diu que és molt difícil fer tendències de futur en un continent amb tanta població, però si tingués que destacar una, és que el context digital ens ha facilitat en el col·lectiu d'artistes africans no tenir que passar pel tamís de ser descoberts per Occident per arribar a ser algú. Evitar aquesta figura d'intermediari. Una mica era la tecnologia, allò que dèiem, també democratitza el col·lectiu artístic africà. I per tant, el Carlos deia, la segona tendència és que hauríem de superar el prejudici sobre allò que no m'interessa perquè no crec que estiguin fent res interessant perquè no es fa, sinó que s'ha d'arribar aquest prejudici. I, per exemple, ens deia una màxima que per molts de nosaltres deu ser com bastant numerosa, és que Nigèria es posiciona per davant de Hollywood i per darrere de Hollywood, com a producció el que lamentablement no circula i per la qual pot haver-hi moltes històries de les quals aprendre. El Sergio ens deia que el mitjà digital, conscient de les seves limitacions, treballen molt el tema de públics, ells sobretot sintetitzen molt, donen elements claus, perquè tenen clar que el jove se li donen missatges més curts, més clars, més sintètics, però tenen un caire absolutament internacional. I, per exemple, tot i que no puguin ser desconeixedors, com en el cas d'alguns comunitats concretes com la keniana, a Kenya poden arribar a través d'accions que són un missatge, com per exemple posicionar-se en temes d'discriminació com el col·lectiu LGBT. Llavors el Pep ens ha preguntat, com veus estos retos, los retos en el tiempo, el futuro? Llavors el Sergio contestava, posició Playground, podem lograr que les comunitats interactuïn a través de l'entreteniment i sense cada planeta. Lograrem acostar-nos a noves generacions. Tenim que parlar amb ells amb informació veraç i digitalment. El Carlos sentenciava, diu una cosa que és que cada vegada som més en alfabetos i més fent nutrius, que és una paraula que es feia endavant, perquè no estem oberts i som cada vegada som menys curiosos. El Sergio novament tornava al tema de la comunitat i deia és curiós com a la que detectem certs temes i seria sempre sobre la comunitat antitrol en oposició a la meva comunitat. Parlava de poder descolonitzar l'iPod. Després de 5 minuts que em té la cervegeta, el Christian ens ha entrat en el model de la perifèria creativa generacional, del qual és el curator en la tercera edició de la sala de mescles, i ens portava la seva forma de col·laborador, l'Alba Masi, des del Canadà i l'Oriol, i ens deixava la idea que ells són innovadors perquè estableixen amb el seu coneixement un pont entre el old model i el new model. Ells tenen brands del negoci, però com a plataforma d'estil d'artistes, versus el segell, a la pregunta on està la perifèria, ens
posava l'exemple de desenvolupar noves maneres de relacionar-se amb els artistes. Ells en cap moment volen acabar o dissenyar o planificar cap carrera, sinó que el que volen és dir gent que en el nou model triomfa amb els seus recursos, amb la seva manera de fer, donar-li les eines, perquè tal com deia l'Alba, diu, jo m'ho dono tot, però al final necessito una estructura. Llavors ells estan allà i amb aquest model de contracte de desenvolupament artístic ens fan aquesta labor d'acompanyament amb el know-how que Canadà els proporciona i que a més el tenen diferents vessants. La més popular és la de l'audiovisual fent vídeos. Per tant, és la necessitat de crear nous conceptes. Ella com deia, l'Alba diu, artistes que fa 3 anys no ens podien imaginar que saltéssim al mainstream i que ara podem veure en un futur no, que tinguem qualsevol festival amb un escenari de música urbana, amb l'exemple del Prat. Una mica deia, diu, fer el traje que es necessita, fer el traje a mida, com en el cas de la Rosalía, i sempre ajudar, no imposar. Sens dubte, les noves maneres de fer innovadores passen pels singles, però hi veurem l'èxit que s'acosta la propera setmana amb l'ensenyament per part de Sony i del seu darrer disc i amb la participació com a Cage Study, que és la seva carrera dels darrers anys, sense participació en els Grammy. I llavors el Christian li preguntava, bueno, singles, sí, però no és un one hit wonder. És a dir, en el fons, tornem a la idea de que s'han de construir carreres. I per tant, l'Alba quan estava així, però hem canviat les models amb un xerem i innovar. I finalment, volia dir-vos, perquè això es va acabar molt de pressa, teníem el testimoni, això és com si un Q&A directe, amb el participant del documental que veureu de la programació de l'Eri, justament en el proper, amb la Tara Donnelly, que reivindicava el paper de les nou bands, New Waterworld, al llarg del temps. Es posicionava directament en una pregunta d'audiència que els Beatles, formerly, it's the first boy band of this industry, que ella es definia que being a fan is this is a part of me and there is should be no shame, perquè havia es preocupat. Ella ha recalcat molt que escriu el fet de ser fan, com sempre, com, bueno, és algo comercial però m'he d'amagar perquè és algo que tinc vergonya. I dir no, ella li indicava que un ha d'estar orgullós, el pride, not to be shame, i que instead of living the fact that you're a fan as a secret, you can get emotional, get crazy, and i acollir el concepte de rewind yourself, aquesta connexió amb la natura i deixar-te portar. Una mica el matching del que hi ha entre la part interior i la part exterior. A les boy bands, sens dubte, ella té la teoria, i així ho explica, la seva boy band theory, us impico el documental, i ho dic en espòilers, però que obeeix a una sèrie de patterns, de patrons, en els quals hi ha unes fórmules, hi ha un tipus de boys, hi ha un tipus de nois, hi ha un tipus d'instruments, per tant, hi ha una sèrie de cala, com ens pot veure, les característiques d'un boy band. Sempre hi ha obeeix un tipus de lletres, i sobretot, dintre la frontera del que és acceptable. No pot ser ni massa sexual, amb lletres segures, que tingui certa aprovació amb els pares, que tingui un cert potencial de pau mundial i que hi hagi un punt d'acceptació de com ets. No importa com siguis, perquè acceptem. I això, crec que ens ha de dir si hi ha el documental i espero que us hagin agradat aquestes conclusions accelerades. Tot allà fas amb tant que no és un gol, no és un gol. Això és, Cristian. Moltes gràcies.